Alguna cosa, Esquirol? Puja amb l'esquerra. Vaja, puja una mica. Bé? Jo bé. Vosaltres? Molt bé. Tothom bé aquí? Sí. Doncs som-hi. Ah, bueno, dalt de la pinya. Quan vegi el dron... Bueno. De mans, Ignasi, si pots pujar una miqueta, millor. Vale, la fradera sobre pinya, eh? Estan fent el canvi de d'allò, de vaga. Vinga, l'estem pujant, eh? Era pujant. Un peu, dos peus i pradera a dalt. Afecta les mans, eh? Ho tenim bé. Vas bé, pradera? Guai. Arlet sobre pinya. Segat sobre pinya. Passa per sobre la casa. Ah, sí, gràcies. La mare tu, Joan. Amunt. Com vulgueu, sí. Arlet comença a pujar. Està a l'alçada de la fradera. Vinga. Peu. Peu. I l'ha carregat. Vamos a contar hasta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Arlet abajo. Vale. L'Arlet comença a baixar. Motxilla sobre la fradera. Està sobre el Joan. Arlet sobre pinya. La fradera ofereix mà i comença a baixar. Fins al final, va, concentrats fins al final. La fradera es queda sobre la pinya, no obrim gens. Mantenim, eh? Molt bé, gent, aquesta concentració, eh? Fradera encara sobre pinya, un moment, Joan. Ja pots baixar. Obrim a poc a poc. Ernest, cuida! Sis de Granollers! Sis de Granollers! Sis de Granollers! Som els Sis de Granollers! Fem castells com ningú més, regna rectes un fill, un got al xupito xic. Ara i sempre amb els Sis de Granollers! Hooligans! La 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 la. Ara i sempre amb els Sis de Granollers!